I llavors nosaltres el que fem és recuperar la idea original. Equips diversos, de gent diversa, que s'enfronta per fer un combat teatral amb la idea original que n'és la Lliga d'Impro, que és, en el fons, és crear un espectacle per divertiment del públic, no? Que és sempre l'objectiu del teatre. Amb la improvisació hem de tornar a reprendre això, hem de tornar a reprendre aquest nen que sap improvisar, que es pot inventar una història de cop i volta, i això és el que... Diguem que és un dels inconvenients, però la gent que li agrada, la gent que s'ho passa bé, surt a jugar, perquè bàsicament és això, sortir a jugar. Tens unes premisses, tens potser 5 segons per preparar una cosa ràpidament i a partir d'aquí tirar-te a la piscina. El que dieu sembla que està més lluny representar una obra de Shakespeare, per exemple, que no, de la improvisació, que no les obres que es puguen estar fent ara contemporànies. Doncs sí. Segurament sí. Molta cosa que hi ha de companyies a més de circuit alternatiu i de llavors, doncs absolutament. Poques, hi ha un dramaturg darrere, no? En el qual primer hi ha el text, no? I llavors, pum, aquest text sobre la taula i a partir d'aquí es treballa, no? Moltes, és a partir d'idees no sé què, no sé quantos, i el dramaturg està allà i va construint a partir del que ha anat succeint i ha anat passant. Tenim una població doncs, que realment està interessada en el teatre i no només per la nostra escola, vull dir, també hi ha altres escoles que també tenen alumnes. Jo sempre ho he dit, a les escoles públiques falta una classe de teatre dins del que és l'horari normal, no? Perquè el teatre educa, el teatre ensenya valors, ensenya una sèrie de disciplines també que són importants per la vida. L'Ajuntament crea la XCCP, no? I fa un programa molt ben fet on hi ha la programació de lo seu. I penso que caldria que pogués haver-hi la programació de tot. També els espais alternatius que també poguessin fer teatre, no? O petites sales, o el Siglo, o no sé què. Aquesta informació, estem en l'època d'informació i sobreinformació i ultrainformació, i realment és molt difícil, per molt que encara tinguem molts canals oberts, és molt difícil arribar, no? Llavors, per mi trobo faltar un lloc on t'ho puguis trobar tot. Jo faig teatre infantil, i és molt curiós veure com els nens molt petits, els pares, els porten a veure teatre, però a partir de que tenen 8-9 anys els deixen de portar a veure teatre. I si aquest nano no recupera l'interès per si mateix, ja ningú més el portarà a veure teatre. En els instituts els porten a veure teatre, però com que tenen tanta fixació en tindre que complir el currículum d'anglès, els porten a veure merdes de teatre, obres de teatre en anglès d'un nivell baixíssim, que agafen i els donen ganes de vomitar, perquè t'ho diuen així mateix. No els porten a veure les obres més potents que s'estan fent, que quedarien així, dient, uah, estic flipant d'anar a veure això. Parlaves abans de la Unió, que la tenim en obres eternes, eternes tampoc, no? No, eternes. El 2019 diuen que s'acabaran. Sí, perquè diuen que venen eleccions, no? I et dono jo la resposta. Mira, la sensació de les obres és que l'Ajuntament està jugant a les categories. ¿Sabes? Les categories es miola i me lo llevo. Pues una miqueta igual. Les obres s'estan eternitzant a nivell de temps d'una manera exagerada. I sempre hi ha excuses. I ara sempre hi ha excuses i sempre diuen que estem sobre calendari, perquè ells, com que el joc és seu, canvien el calendari, per tant sempre estan sobre calendari. Sí que anava per algun dificultats, però segurament es podrien haver posat més les piles, jo penso. I no crec que ni sigui ni per mala bava a nivell de l'Ajuntament, eh? Penso que hi ha una descoordinació entre departaments considerable.